pujant cap a dalt. Haurem de fer el gruix de gent abans de tallar el carrer per creuar fins a l'escola. Contra la retallada. Ya se empezó privatizando o convirtiendo o regalando a empreses privades. La Construcció de Badalona, que tingueu comprensió perquè el sistema ha pensat per aquest hospital o per aquesta zona una davalla que per anar a xifres més o menys que ens entenguem està sobre el 50%. No copaguemos, sinó bipaguemos o tripaguemos el que ells volen tindre a les seves mans. No sé si he sigut prou clar, però és la meva visió del tema. D'acord?